partir de l'any 1964, la iniciativa d'actors i directors va omplir d'activitat el centre i el teatre, amb nous grups com el grup de teatre dirigit, entre d'altres, per Lluís Joanet, el Desvent de Glòria, dirigit pel vell conegut Pablo Zabalbe Ascoa, el Ques d'Oriol Mayol, Assignatura Pendent i grups d'actors dirigits per Francesc Piquet o d'altres directors. En 1986, i amb motiu del mil·lenari de la parròquia, va néixer un nou grup que va marcar un punt d'inflexió. L'elenc teatral J.B. Foix, amb el lideratge de Santiago Torné, impulsor durant uns anys de la Mostra de Teatre de Sarrià. Les obres que van representar van ser Gente Bien i els Jocs Florals de Can Prosa. Amb elles, es va recuperar el costum d'iniciar temporada per la Festa Major.